que he trobat pla lo dia per que hi ha els castells, que hi ha YouTube, que hi ha els jocs també. Et els jocs que era pla i que hem descobert en aquest món. Que est parti du Benaleja, que hi ha, vam dir 15 anys, quan érem joves estudiants, amics catalans que són venuts a Pau a lectura d'occità a l'universitat. Et hem tot discutit que s'hem rendut compte que per segur l'occità i el català que eren llengües serrucs. Il va de l'idée dus habien en Bjarne, en se servi entre berguet, en treballar d'ablutis calandreta, ta sostienta la lengua, ta sostiene la vita de les escoles de la lengua i en relació amb la realitat dels castells. Et donc c'est une tradition catalane qui est encore plus vive. Et donc c'est une ambassade du monde qui fait des pyramides humaines. Et alors avui se n'ha anat en Bjarne per mostrar a Bjarne, a Occitània, que és un castell, que és aquella tradició catalana que és donc es viu en Catalunya i que és donc força interessant de veure. Bé, per nosaltres que hi ha una causa important que dins el castell, que trobem de tot, d'homes, de hemnes, de joves, de viells, de petits, de grans, de blancs, de negres, de tot. I aquí ho diem, és interessant que la realitat de la societat, de la vida normal, que hi ha de tot, i aquí ho de veure un món completament despariat, que hi ha gent que au carrer a masses, i que s'hi escaden a cau carrer. I nosaltres que diem el que volem al quotidià, del calendret, que és el que volem de la vida de tot dia. I per mi fer castells representa formar part d'una família molt gran, amb la qual compartim molts moments, que ens ajudem, que ens estimem i que tenim un objectiu comú, no? Que és fer una cosa bonica, una cosa difícil i que representa molt d'esforç. I abans preguntàveu la qüestió filosòfica i per molts catalans hi ha un significat filosòfic i és som una societat que hem de treballar conjuntament per arribar a un objectiu més gran. I és molt simbòlic que a dalt de tot del castell hi hagi els infants, els més joves, no? Que representen el futur de la nostra societat. I per tant, cada vegada que fem un castell, que aconseguim aquest objectiu que ens hem proposat, és una explosió d'alegria per mi. Els castells és una activitat que tothom té un paper a fer. Des de la persona que està baix de tot i ningú la veu, fins a la persona que puja a dalt, fins a la persona que fa les fotos, els músics, la gent que ens explica, no? La gent que està fent també la part aquesta més de xarxes socials. Doncs és una societat en la qual tothom hi té un lloc i tothom té una importància molt significativa per arribar a l'objectiu. Ara és pas un esport, mais abans ero bombereu hi ha 2 o 3 segles que era mai que tot una tradició religiosa. Bé, al debut era mai religiós i ara és mai una tradició que és esportiva, donc que la gent s'amassa per fer un pau d'esport. Donc és com fer de gimnàstica, mais és un pau per grupositat social també, perquè après d'assajar tots ensemble, que fem una bière, que és un viatge de passar un moment agradiu entre totes.